És seda, és seda natural, sí. El tens en un altre color? Sí, el tinc en blau, que és el que et volia ensenyar, i en negre... La Carolina té 34 anys i en fa 3 que va obrir aquesta botiga al carrer Torrent de l'Olla, a Gràcia, i ven roba ecològica de diferents dissenyadors independents. El seu establiment és un dels 30 que apareixen al mapa de comerços regentats per joves menors de 35 anys, una iniciativa del districte de Gràcia. S'han editat 750 díptics com aquests i es poden trobar al punt d'informació juvenil a Fontana establir una eina, establir un mecanisme, en aquest cas un mapa on identifica els diversos comerços joves del districte, per posar en relació la realitat econòmica, socioeconòmica del districte amb els joves de Gràcia. Perquè entenem que promocionar l'emprenedoria, promocionar que puguis tirar el teu negoci endavant, és una sortida més que té el jove avui en dia en una situació de crisi. És un barri que hi ha molts creadors, hi ha molta gent que vol fer moltes coses, llavors em sembla molt bona iniciativa perquè estan recolzant els emprenedors joves i, i, estan ajudant a que tots estiguem en un directori. Llavors em sembla que una iniciativa molt bona. A més del mapa, el districte ja ha començat a parlar amb directors d'instituts perquè el proper curs alumnes de tercer d'ESO visitin aquests comerços dins la signatura d'emprenedoria. D'aquesta manera rebrien consells dels propietaris i coneixerien nous innovadors models de negoci, com és el cas de Liorana, un espai compartit de creadors al carrer Dilubi. Vam veure que a diferents llocs d'Europa hi havia molts models de negoci com aquest. És una botiga compartida. Nosaltres lloguem espais a diferents creadors. La gent paga X per un espai, perquè aquest X va en funció de l'espai, del gros que és, d'on està col·locat, i ells col·loquen les seves peces. Ells marquen el preu de venda de cara al públic i tot el que guanyen és íntegrament per ells. Amb iniciatives com aquestes es vol, per una banda, promocionar els comerços locals i, per l'altra, utilitzar-los com a agents educadors per a les futures generacions de joves empresaris.